Escric perquè m'agrada d'escriure. Si no sembles exagerat, diria que escric per agradar-me a mi. Si de retop el que escric agrada als altres, millor. Potser és més profund. Potser escric per afirmar-me, per sentir que sóc. Mercè Rodoreda. Benvingudes i benvinguts a l'Arquitectura de la Ficció, un podcast on parlarem de les tècniques i recursos literaris que fan servir els escriptors i les escriptores per emocionar-nos, però també de les curiositats d'algunes obres literàries o de la trajectòria d'algunes figures. I per amenitzar també aquest viatge, tindrem convidats que participaran d'aquests debats i ens descobriran els seus propis secrets del procés de creació. Afortunadament, en aquest viatge no estic sola i m'acompanya l'escriptor Vicent Usó, autor de més d'una dotzena de novel·les i professor del taller d'escriptura narrativa de la UNED, que a més és autor d'un llibre que es titula, precisament, i haureu endevinat que no és casualitat, l'Arquitectura de la Ficció, on explica quines són les claus per a escriure narrativa de ficció. Hola Vicent, com estàs? Hola Sandra, estic encantat d'iniciar aquest viatge amb tu, on no sols coneixerem, com bé has dit, com s'ho fan els escriptors per a mantindre'ns asseguts a la butaca sense poder deixar el llibre que tenim entre mans, o fer-nos patir per la sort del protagonista o alegrar-nos amb ell quan assoleix el seu objectiu, sinó que també tindrem convidats de luxe, segur que sí, que ens explicaran com veuen la literatura, com la treballen, com és la seva cuina, de quina manera la practiquen, però tampoc cal contar massa, deixem que els nostres oients vagin descobrint a poc, si et sembla. Jo crec que sí, que anem a deixar que descobrisquen els secrets de la nostra cuina. M'agrada molt quan parlem d'escriptura i cuina, però no anem a començar, Vicent. Doncs podem començar pel final. Pel final, però els llibres i les històries no es comencen pel principi. Pel final, perquè avui parlarem de desenllaços, de finals, d'un final molt particular, de fet. Un final que, a més, no té molt bona premsa, el Deus ex machina, que vol dir Déu dalt d'una màquina. Analitzarem el seu origen, si és convenient o no utilitzar-lo en un relat, com podem evitar que resulti també extemporani quan no tenim més remei que utilitzar-lo. Doncs bé, Vicent, explica, ara ho entenc tot, perquè anem a començar pel final. Bé, mira, el Deus ex machina fa referència a un desenllaç que es resol amb la introducció per sorpresa d'un element, una circumstància o un personatge que no havien estat presentats. Per tant, el lector pensa que és un recurs aliè a la lògica interna de la història i, per tant, la seva utilització fa que sigui indiferent el que hagin fet abans els personatges o com hagi transcorregut la trama, i aleshores és per això que els lectors se poden sentir una mica com que tot allò que han experimentat es queda al marge, no? Posarem dos exemples cinematogràfics i ho entendrà tot el món de seguida. El setè de cavalleria, que apareix sense haver-li vist... Exactament, en l'últim moment i sense haver fet acte de presència abans, no? O un més paròdic, si vols, si heu vist La vida de Brian, n'hi ha un moment en què Brian va pujant per unes escaletes d'una torre perseguit per un escamó de romans, arriba dalt de tot, no té cap escapatòria, l'home es deixa caure, podria caure damunt d'un envelat i el salvaríem, o podria estavellar-se contra el terra, i no seria un Deus ex machina. En canvi, el que apareix és un ovni que se l'endú. Clar, és un Deus ex machina intergalàctic, diguem, no? Sí, ara està molt de moda, tot això de les màquines. Està aclarit, però el recurs és nou? En absolut, no és nou. Naix que sapiguem en l'època dels grecs. De fet, Èsquil en Eumènides o Sòfocles en Filoctetes ja l'utilitzen. I fins i tot el critica Aristòtil en la Poètica, on ara citaré exactament el fragment, diu: el desenllaç ha de sorgir també de la faula mateixa i no dependre d'un artifici de l'escena, i cita ara textualment, com en la Medea d'Eurípides. I què ocorre a Medea per a mereixer la cita d'Aristòtil, ni més ni menys que en la Poètica? Doncs, si et sembla, posem una mica en context. Medea està casada amb l'argonauta Jasó i viuen els dos a Corint. Però allà Jasó coneix Glauce, la filla del rei Creont, i com sempre passa en aquest tipus d'històries, s'enamora perdudament de Glauce. I aleshores decideix repudiar Medea, un divorci a la grega. Aleshores Medea decideix venjar-se, és a dir, les coses no poden quedar així, i li regala a Glauce un vestit enverinat. Un vestit enverinat, que no sé com es fa això, jo no ho he provat mai. Sí, parlant de cuina... Sí, és una mala cosa. El cas és que fa que ella i el pare, fins i tot el rei Creont, moren enmig de grans dolors.
I això ho fa encara per fer patir més encara Jasó, no? La venjança, a més, sobredimensionada. I encara més, matarà els 2 fills que ha tingut en el propi Jasó, fills de Medea, també. Aleshores, clar, Jasó ja no pot més i decideix venjar-se de Medea. Però aleshores ocorre això que escoltarem ara. Què hi ha? És que ara vol matar-me a mi també? Els teus infants són morts. La mare els ha matat. Ai, dona, què vols dir? Com m'has destrossat? Consideres que de fills que ara no en tens. I on és que els ha matat? Fora de casa o a dins? Si fas que t'obren, veuràs morts els teus fills. Rodeu la clau sense tardar, servidors, despasseu el forrellat, que veig el doble mal, els meus fills morts amb ella, que m'ho pagarà. Jasó aleshores intenta obrir les portes. Damunt la casa, suspès en l'aire, apareix un carruatge i en ell Medea i els cadàvers dels 2 xiquets. Per què someus la porta, buscant els morts i a mi, l'autora d'aquells fets? No t'esforces. Si és que m'has de menester, pots dir el que vulguis. Ara mai no em tocaràs. Tal és el carruatge que el meu avi, el déu Hèlios, em dona, baluart contra les mans hostils. Medea, com veiem, escapa de la venjança de Jasó gràcies a l'aparició inesperada del déu Hèlios amb el carruatge. El carruatge es despenja de la tramoia amb una grua, una solució que en el teatre grec no era en absolut estranya, i d'ací ve l'expressió deus ex machina, és a dir, Déu a dalt d'una màquina. Sembla que Eurípides tenia una certa tendència a fer servir d'aquest recurs fins al punt que està present almenys en la meitat 9 de les 18 obres que li atribuïm actualment. La meitat, 50%. De fet, Aristòfanes, tanta era la fama d'Eurípides com a, diguem, l'ús que en feia de l'ús deus ex machina, que Aristòfanes en les Tesmofòries se'n fot d'aquest ús excessiu i fa aparèixer en escena el mateix Eurípides, com? Despenjant-lo també en una grua, no? És Eurípides ex machina. En el cas dels grecs, com veiem, els déus estan tan presents en tota la literatura que potser no estranyava tant la seva aparició per sorpresa al final de l'obra. A veure si ens va quedant una miqueta més clar. És evident que els déus apareixen quan volen, no? I fan el que volen. I pel que comentes, als clàssics com Eurípides els agradava molt. Però és un recurs que encara avui solem seguir utilitzant? Sí, l'ús del deus ex machina no s'acaba en els grecs, ha sobreviscut als déus completament i ha estat usat per grans autors. Per exemple, Edgar Allan Poe en El Pou i el Pèndol, que és una de les seues narracions més inquietants. Si voleu patir, no teniu més que agafar El Pou i el Pèndol i us asseguro que patireu. Que passarem una estona de... Molt agradable. El cas és que conta la història d'un condemnat a mort per la Inquisició, la història passa a Toledo, que es troba tancada en un calabós fosc, com no veu absolutament res. I evita la mort així tot 2 vegades. La primera, quan a les palpentes descobreix enmig de la foscor un pou on la Inquisició havia previst que cauria, perquè l'home, clar, allà no pot veure res, no? I és la primera. La segona és quan fan baixar un pèndol amb un fil molt esmolat, que l'acabarà partint en 2 si l'enganxa, i també l'esquiva, també és capaç d'evitar-lo. Però la Inquisició no s'apara així i li té reservada encara una tercera amenaça. I les parets del calabós, quan ja ha eludit el pou i el pèndol, comencen a aproximar-se, no? A estrènyer-se, i ell està al mig i, per tant, el més probable és que morga emparedat. Però aleshores, quan ell ja dona la seva sort per perduda, passa una cosa. Què passa? Ho escoltem. Vaig tirar-me enrere, però les parets mòbils m'obligaven irresistiblement a avançar. Per fi, ja no hi havia en el terra del calabós ni una polzada on refugiar el meu cos recremat i convuls. Vaig deixar de lluitar, però l'agonia de la meua ànima es va expressar en un crit agut i prolongat de desesperació. Vaig sentir que trontollava a la vora del pou. Vaig desviar la mirada. I aleshores vaig escoltar un discordant clamor de veus humanes. Va ressonar poderós un toc de trompetes. Vaig escoltar un aspre grinyolar semblant al de 1000 trons. Les terribles parets retrocedien. Una mà estesa va subjectar-me del braç en l'instant que, desmaiat, em precipitava a l'abisme. Era la del general Lasalle. L'exèrcit francès acabava d'entrar a Toledo. La Inquisició estava en poder dels seus enemics. Doncs és un deus ex machina no sols de manual, sinó amb trompetes i tot, no?
Com si fos el setè de cavalleria, una cosa semblant. Per què? Perquè és un deus ex màquina, perquè en cap moment anterior hem sabut ni que els francesos, ni que estàvem en l'època en què els francesos havien envaït l'estat espanyol, ni que Toledo estiguera assetjada per les tropes de Napoleó. És la primera notícia que tenim de l'exèrcit francès. Per tant, és un element completament inesperat. Un element de sorpresa i de tantíssima sorpresa que, em perdonaràs, Vicent, resulta un poc increïble. No sé què estarà pensant la gent que ens escolta. No sé si hi ha algun exemple més a aquest nivell. Tenim més exemples, efectivament. Mira, Herbert G. Wells, l'autor de La màquina del temps o de l'home invisible, en la seva obra probablement més famosa, La guerra dels mons, que va escriure en 1898, descriu per primera vegada una invasió extraterrestre de la Terra. No s'havia explicat mai una història semblant. L'acció se situa a Woking, al sud d'Anglaterra. Allà es detecta la caiguda del cel d'uns cilindres bastant estranys que venen de Mart, i d'ells al cap del temps hi sent uns éssers de cap gros i aspecte bastant poc agradable. El cas és que Mart s'ha tornat massa fred per a viure i els marcians, que tenen una tecnologia superior a la humana, han decidit envair la Terra. I a poc van destruint qualsevol resistència. L'exèrcit britànic cauen com a mosques, no té res a fer davant dels marcians. Per tant, el final de la raça humana, Wells era anglès i potser pensava que el final d'Anglaterra suposava el final de la raça humana, però li salvarem això. El cas és que sembla arribar del final, com dic, de la raça humana, però els marcians no compten amb un deus ex màquina que fa aparèixer el senyor Wells de sobte. Ja tenia a la vista l'enorme reducte. Era un espai molt gran i hi havia allí màquines gegants, piles altes de materials i estranys refugis. I disseminats per totes bandes hi havia els marcians, uns en les seues màquines de guerra batudes, d'altres en les màquines de treballs, ara immòbils, i una dotzena estesos en una filera silenciosa, tots ells morts, destruïts pels bacteris de la corrupció i la malaltia, contra les quals no tenien defenses, destruïts, com li ocorria a l'herba roja, derrotats, després que fracassaren tots els invents de l'home, pels éssers més humils que Déu, tan savi, ha posat sobre la terra. Bé, els marcians de Wells, efectivament, quan tot està perdut per als humans, són abatuts pels éssers més microscòpics, per microorganismes. Què passa? Que els marcians, el seu sistema immunològic no desenvolupa defenses davant dels microorganismes que hi ha a la Terra i, per tant, acaben caient, efectivament, com a mosques. En aquest cas, es tracta d'un deus ex màquina biològic que salva la humanitat quan està a punt de sobrevenir la catàstrofe. En termes científics, podem pensar que és un final lògic. Uns éssers que arriben a un lloc nou poden ser agredits i fins i tot aniquilats per els bacteris. Però, clar, és inesperat perquè en cap moment el lector ha tingut noció que pugui haver aquesta possibilitat. Per tant, és un element que apareix completament per sorpresa, fins i tot encara que siga lògic des del punt de vista científic. Sí, molt lògic i al qual ara en podríem estar més acostumats, no? de l'habitual. Malauradament per tot el que hem viscut i coneixem. Però és cert que són un tipus de final sorpresa que igual poden deixar gelat al lector, però també fins i tot en un sentit negatiu, no? Que puga pensar tal vegada l'autor no sabia massa bé com acabar això, no? I de repent tira mà del recurs màgic del deus que apareix al final. Des del punt de vista actual sí que podem pensar això. El que passa és que ens hauríem de posar en context. De fet, en l'antiguitat clàssica, com hem vist, el deus ex màquina ha estat utilitzat per molts grans autors, el 50%, de les obres que coneixem d'Eurípides. Per tant, hem de pensar que en el passat es tolerava millor. Actualment sí que és una solució deficient que suposa, efectivament, que el desenllaç és fruit de la casualitat i no de la causalitat. És a dir, no de la lògica interna del relat, que no ens porta d'ací. Els elements amb els quals hem anat jugant no pressuposen aquest final, encara que siga sorprenent, que això sempre és bo, no? Per tant, no és estrany que el lector se pugui sentir estafat. D'entrada, per tant, hauríem de dir que qualsevol autor actual hauria de descartar l'ús del deus ex màquina, o en tot cas, si no té més remei que acudir al deus ex màquina, perquè no té una altra solució possible, el que hauríem de fer és maquillar l'efecte sorpresa. És a dir, intentar que no fora una aparició inesperada, encara que apareguera un poc per sorpresa. Que és aquesta qüestió de que el lector no se l'espera ni la pot preveure i no se la imagina és el que provoca la seva decepció.
Vaja, com posar-li un filtre a alguna foto o algun vídeo d'Instagram que vols dissimular allò que està passant. Però com es fa això, Vicent, de maquillar? Doncs acudirem als clàssics. És el que fa Herman Melville en Moby Dick, per exemple. Si recordem el final de la novel·la, després de l'enfrontament dels baleners, ja han saltat en les barques a perseguir Moby Dick, s'enfronten a la balena blanca els destrossa completament, embesteix el Pequod i l'enfonsa enmig del que Melville descriu com un remolí inusualment poderós. De fet, el compara al Maelstrom, no? Que és un remolí absolutament monstruós, no? Només se salva del naufragi, un naufragi que Melville descriu, ja dic, en termes apocalíptics, només se salva un personatge, un dels elements que havia, un dels mariners del Pequod, que és precisament Ismael, que és el narrador. Clar, si no se salva el narrador no podem acabar de contar la història. Malament, Ha de quedar algú. Per tant, necessita salvar-lo. I com el salva? Doncs el salva agafant-se al taüt que s'havia fet construir un arponer, Quiqueg, uns capítols abans de la novel·la. És un deus ex màquina? Si l'analitzem seriosament pot ser sí, perquè Melville el fa aparèixer així de sobte, però Melville, que era probablement conscient d'aquesta situació, el que ha fet és presentar-nos-el amb anterioritat. És a dir, amb uns capítols abans i amb tota mena de detalls, Melville ens presenta la construcció del taüt. D'entrada ens diu que Quiqueg intueix la seva mort, sap que va morir, i com que li fa pànic ser devorat pels peixos, li fa construir a un dels fusters que van a la tripulació del Pequod un taüt. Clar, nosaltres quan estem llegint aquesta part, diem, és precís que s'entretinga tant en la construcció del taüt. Sí, no dones importància, és allò que dius... I dius, està home, sí, perquè, clar, Melville és veritat que descriu moltes coses que no venen al cas, però, per tant, encara el lector s'estranya menys, no? Però l'objectiu final és que ens queda al cervell que Quiqueg necessitava un taüt i que el taüt és allà. No sabem on, perquè no sabem on l'han deixat, però és allà. Per tant, tot això fa que al final, quan aparega el taüt, que a més és un objecte que sura, és factible que Ismael se pugui agafar el taüt per a salvar-se. Per tant, el final apareix no sols com a lògic, sinó que el lector diu, clar, allò del taüt, ara mira, veus... Efectivament. Perquè... I aleshores esvaïm, maquillem, i s'efecte sorpresa, que és el que provoca la decepció del lector. És com que per al lector tot té més sentit, no? Perquè en algun moment ja tenia l'element allà, encara que no l'ha acabat de veure del tot. I això té nom, Vicent? Doncs aquesta estratègia de maquillar el deus ex màquina podríem dir que és anticipació, és un recurs que s'utilitza, és el famós al que al·ludeix Chekhov quan parla de l'escopeta, que diu que si en un escenari n'hi ha penjada una escopeta, en algun moment s'haurà de disparar. Doncs això li anomenen anticipació, és a dir, tu presentes un element, el presentes probablement fora de context per a que el lector no lligui caps, però saps que en algun moment l'utilitzaràs. Aleshores, quan apareix, encara que formalment siga un deus ex màquina, perquè el taüt no havia tingut ningú paper, doncs com el lector recorda que l'escopeta estava allà penjada, diu, clar, per això estava allà el taüt, no? I aleshores tot li pareix molt més lògic i al final sembla emanat de la mateixa trama, encara que formalment ha sigut un element que es pugui col·locar d'una manera bastant gratuïta, si vols, no? Però gratuïta, però també fonamentada, en el fons, no? I fins i tot segur que algun lector o lectora acaba tornant a aquell punt a rellegir, no? Per si li havia escapat alguna cosa més. Clar, per veure com li feien el taüt al Quiqueg, clar. Doncs ja ho sabeu, escriptors i escriptores que ens esteu escoltant ara mateix, si necessiteu fer ús del deus ex màquina, primer ens haureu d'anticipar, com molt bé ha explicat Vicent, la seva existència per a que no ens estranyi tant l'aparició final. Ara, Vicent, anem a fer una pausa perquè el nostre viatge per l'arquitectura de la ficció continua i ens acompanyarà en cada episodi algun autor o autora, sempre serà sorpresa per a Vicent, a qui intentarem traure alguns dels seus secrets. Així li posem una miqueta més d'emoció. Sorpresa com el deus ex màquina. Exacte, un final sorpresa. I sé que el final d'avui t'agradarà especialment perquè compartirem estona amb el nostre convidat, un convidat amb el que tens moltes coses en comú, però anem a fer una xicoteta pausa i ho fem amb una versió justament del tema més conegut de la pel·lícula que has esmentat, de la vida de Brian, que és un homenatge una miqueta a tot el que hem comentat avui. Sí que vull esmentar que és una versió d'una persona en YouTube que he descobert, que es diu un trobador de l'ukulele, que fa unes versions de les bandes sonores de pel·lícula espectacular, així que vos deixem amb aquesta versió de Thomas Benjamin Wild i tornem de seguida. Some things in life are bad, they can really make you mad. Other things just make you swear and curse. When you're chewing on life's gristle, don't grumble, give a whistle. And this'll help things turn out for the best. And
Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to smile and laugh and dance and sing. If you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. For life seems quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your sin, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. I ara sí, Vicent, anem a fer el nostre final sorpresa i anem a descobrir-te el nostre convidat d'avui. Es tracta de l'escriptor també de Vila-real, Jordi Colonques. Jordi, benvingut a l'Arquitectura de la Ficció, com estàs? Hola, molt bé, estic molt bé. Hola, Jordi, què tal? Què tal, Vicent? Molt bé, sí, m'has deixat així, Sandra m'ha deixat així parat, no m'ho esperava. Sí, li volíem donar una miqueta de sentit al primer episodi, parlant això dels finals sorpresa. Hem parlat molt, Jordi, detingudament del recurs Deus Ex Machina. Imagine que la primera pregunta que s'estaran fent els nostres seguidors és si tu, en alguna de les teues obres, has fet servir aquest recurs. Bé, jo diria que no, almenys no de forma conscient, perquè el que sí que és cert és que jo escric novel·les prou breus i potser en algun cas en la resolució de les trames sí que hagi pecat una certa precipitació. Això sí que és cert. Però crec que ha estat a conseqüència del ritme mateix de la història. I us poso un exemple. Per exemple, en el cas de Napalm, nosaltres la descrivíem com una mascleta literària, és a dir, una novel·la que transcorria al llarg d'un període molt, molt curt, una setmana, uns pocs dies, i en un sprint final es lliguen les trames i conclouen de colp. Però jo crec que amb una certa previsió, no diria jo que utilitzant el recurs, aquell del Deus Ex Machina. No despenjar un déu en una grua, no? Com els grecs. No. Passaven coses molt més greus, Que despenjar un déu. Que la recorde perfectament, Jordi. Mira, una de les coses que moltes vegades els lectors ens pregunten, tu ho saps, és com cuinem les nostres novel·les. No estàvem parlant abans de la cuina, l'escriptura. Doncs el que ens agradaria és que ens explicares una mica això, les interioritats i especialment, molt especialment, si tens alguna mania inconfessable. Alguna primícia. Home, no ho sé, res que no puga revelar. El que sí que sé és que a mi m'agrada molt escriure quan a casa tothom està dormint. Vull dir, jo tinc altres 3 persones convivint amb mi i el que faig és que espero que tothom s'adorma i jo em poso a escriure fins ben de matinada. Jo durant molts anys he estat dormit poc més de 5 hores a les nits i això jo ho he gaudit perquè és en aquest moment en què a mi se silenci, a mi sa tranquil·litat, jo puc escriure i el que faig, que això sí que per això necessito estar sol i sentir-me sol, és que quan tinc paràgrafs avançats, el que faig és llegir-los en veu alta, per veure com sonen i si són llegidors. Clar, i preferís fer-ho amb la confiança que no m'estan escoltant, no? Perquè ningú pensa que estic parlant sol, que em faria molta vergonya. Flaubert ho feia per una avinguda del poble, vull dir que... Avui és dia de contar secrets. Jo crec que els lectors i lectores, a la gent que ens està escoltant, com deia Vicent, no? Els interessa determinades curiositats del procés de creació, però també de la motivació literària, no? Que justament en l'arquitectura de la ficció, no? Que és un poc el llibre que inspira este podcast, comença parlant de la motivació literària. Tu per què escrius, Jordi? Mira, jo de jove volia fer cinema, val? Jo dirigia curtmetratges, però curtmetratges en vídeo domèstic, que feia que escrivia els guions i convoiava als amics per gravar-los. Però el que vaig descobrir molt, molt prompte és que jo no estava fet per allò, perquè bàsicament jo no em trobo capaç de dir-li a ningú el que ha de fer. Aleshores, seria un director fatal. Però jo era molt fan de Luis Buñuel, aleshores.
I jo vaig llegir la seva biografia, que va escriure amb el Jean-Claude Carrier, que era el seu guionista de moltes de les seves pel·lícules. Ell confessava que li envejava la destresa a l'hora d'escriure, perquè el Buñuel deia que ell s'ho passava molt malament a rodatges, perquè això d'haver de conviure amb els actors i tot el merder de les produccions de cinema, que ell ho duia fatal. I ell li deia que li hagués agradat tindre la facilitat per escriure com ell, com el Carrier. I diu que la idea aquesta de que els escriptors sols necessiten una màquina d'escriure i au, i que poden projectar en el full en blanc qualsevol idea, per molt ambiciosa que siga, i sense haver de patir pel pressupost, i aquesta idea a mi em va agradar molt. És a dir, poder fer ficció sense haver d'estar preocupat per... això seria una despesa, si això es farà en cinema, seria una despesa inassolible. Curiosíssima la resposta, em sembla, Jordi. Jo crec que no haurà passat indiferent, però molt ben raonada i molt lògica. Esta pregunta va per als dos, perquè no fa massa dies justament parlàvem amb Vicent, no?, en un viatge que vàrem compartir de l'últim llibre de Rosa Montero, en el qual presenta una mena d'estudi sobre la relació que té la creativitat, no?, i sobretot la creativitat literària, amb la inestabilitat mental. No sé què penseu d'esta qüestió, Vicent, comença tu. A veure, jo no sé si estic molt malament, jo necessito equilibri, jo pense que necessito equilibri, potser estic malament i no me n'adone, perquè clar, quan està malament... Podem deixar que els oients puguen comentar, a través... Sí, què opinen? Què opinen? Doncs jo el que sí que crec és que hi ha una certa discordança entre l'escriptor i el món. És a dir, quan escrivim és perquè detectem que el món no funciona del tot bé. I el que intentem explicar-nos, almenys jo, clar, jo parlo per mi, no puc parlar pels altres, és per què no funciona bé el món, no? És a dir, totes les meves novel·les, d'alguna manera, estan intentant indagar en algunes de les distorsions de la societat bé actual. Quasi sempre és actual, perquè encara que escrigui sobre el passat, en el fons, les preguntes són sempre sobre l'actualitat. Jo crec que la discordança, en el meu cas almenys, ja t'he dit, al marge que algú veig el que jo no sóc capaç de veure, doncs és entre jo i el món, no? No sé el cas de Jordi. Home, jo estic molt d'acord amb el que diu Vicent, i aniria més enllà, fins i tot, perquè hi ha jo una volta vaig llegir una reflexió amb la qual m'identifique bastant, que és, no sé, qui va dir que la creació artística és com a conseqüència de la insatisfacció a la vida. És a dir, la sensació ixa de que et manca alguna cosa, que no mai pots dir que eres feliç del tot. I aquesta idea de sempre estar buscant noves experiències i de canviar i de viure la novetat és el que possiblement això busques amb la creació literària. En el meu cas, de fet, em passa fins i tot en els treballs que he tingut. Tu mires la meva vida laboral i és un festival. És dir, que cada poc de temps, quan note que estic entrant en la rutina, ja estic buscant a veure quina feina faré després i que siga diferent. És com quan de menuts estan jugant a tindre diferents oficis i canviàvem perquè de sobte ens cansàvem. Doncs aquesta búsqueda de sempre de sentir-te satisfet i de muntar-te pel·lícules, de com seria jo si fera tal. Doncs això amb la ficció, amb la literatura de ficció, pots, diguem que, intentar assolir aquesta idea de, bé, en algun moment estarem satisfets, no ho tinc clar. I sovint, o més sovint del que és habitual, has escrit obres a quatre mans. Bé, has escrit tu i algú més, clar, no és que tinguis tu quatre mans. I m'agradaria que ens explicares un poc com es treballa això. Una vegada, quan estava signant un any a Sant Jordi, li van preguntar a Andreu Martín i no sé qui era l'altre, i diuen que escrivien una línia cadascú. Jo no sé si vosaltres feu el mateix. Sí, perquè a més repetixes en Napalm i en Monumental. Sí, tant. Repetixes parella artística. Sí, amb el Joan Canela, a més ha escrit un llibre juvenil, no? També, Aitana i les Feretes, és cert. Sí, bàsicament també és cert que ha d'haver una relació profunda d'amistat, perquè en quant a creació literària, en aquest cas, has de compartir molt coses que siguin, diguem que has de compartir idees, ideari i intencions. Però sí, hi ha una metodologia, clar, a nosaltres ens serveix. La cosa naix tenint una idea allò germinal, una cosa inicial, que sempre sol ser un destarífor, una cosa allò, una barbaritat, que siga fins i tot inversemblant, però que siga d'impacte, que siga
allò que quan intentes fer la sinopsi, la gent almenys tinga allò una idea d'ella, això com pot ser. És el moment en el que nosaltres fem tota la feina per donar-li versemblança a la història, i ahir ens comencem a dividir el treball. Ell és periodista i jo, per la meva feina no sé dir-me exactament el que sóc jo, però sóc observador. I els dos ens fixem molt en la realitat i ens dividim, a voltes, depenent de la història, tal com... perquè en les diferents novel·les hem utilitzat potser alguna tècnica diferent, però ens dividim capítols o ens dividim escenes i fragments, i el que fem és treballar en un document conjunt i revisar-lo, i donar-nos, ja sí està la clau, crec, donar-nos permís per a editar el treball de l'altre. Aleshores, quan comencem a discutir els fragments i a posar-los en comú, com si fórem guionistes d'una sèrie de televisió o guionistes d'una pel·lícula. Vull dir, parle d'aquests gèneres perquè és més habitual trobar l'escriptura col·laborativa, no?, en un guió de ficció o de televisió. Ahí és on, a base d'editar-lo i reeditar-lo i reescriure-ho, jo crec que al final s'homogenitza l'estil, perquè sí que és cert que ens han dit que no serien capaços de descobrir si s'ho han S'acabeu escrit. mimetitzant, no? Es diu així un a l'altre. Jo crec que sí. Jo diria que... No ho tinc clar, això. El que sí que és cert és que al final el procés, el resultat final és molt millor que si ho haguem escrit qualsevol de nosaltres tots sols. Jo diria que amb la cooperació guanyem, en aquest sentit. Bé, Jordi, jo també tinc un final sorpresa per a tu. Com que l'episodi d'avui anava de final sorpresa i de recursos, hem preparat un test molt ràpid, perquè també la cosa va de curiositats i de descobrir als nostres seguidors i seguidores curiositats teues. Necessitarem per així que tenim el tècnic d'Alzira Ràdio, que està col·laborant en este podcast, perquè ens posa una música de concurs televisiu i hem de ser ràpids. Preparat, Jordi, vinga, grup musical preferit. Ara mateix estic escoltant molt un que es diu Wolfpack, que són de Nova York. Alguna cosa que no falta mai a la teua nevera? La nevera. Bé, una beguda d'una altra època, que a mi em costa molt trobar als bars, és el Bitter Cass. Ah, sí, que és una altra època. Un llibre per a recomanar, m'has deixat, ara sí que m'has deixat a mi sorpresa. Un llibre per a recomanar. El que tinc a la tauleta de nit, que és l'últim llibre del Juli Peretto, un planeta creatiu, que va sobre l'origen de la vida a la Terra i està molt bé. Alguna altra mania confessable, a banda de la que ens has dit avui? Sí, quan em demanen estar en un lloc alguna hora, jo em prepare 3 hores abans. Jo soc molt... Mai faràs tard. Què volies ser de menut, Jordi? De menut, val. Jo crec que no tenia molt clar en què consistia l'ofici del forense, però sí que m'agradava molt la idea de veure com eren els cossos per dins. Jo crec que aquesta idea sí que la tenia bastant clara. No anaves desencaminat. Cafè o infusions? Jo sóc molt de beure cafè, però quan veig que estic entrant en la rutina de sempre beure el mateix, doncs em canvia i em passa al té. Una persona favorita en la teua vida? Sí, els meus fills, que em cauen molt bé, són molt graciosos. Molt agradables, no tot el món diu això. Si hagués pogut dirigir una pel·lícula que abans ens has dit que t'agradaria, quina seria? Home, jo estava molt fan del Peter Greenaway, tenia una pel·lícula que es deia El cocinero, el ladrón, su mujer y su amante, ho diré així en castellà, la versió que vaig veure jo. Tot i que si l'haguera dirigida jo, semblaria més una pel·lícula de Berlanga que de Greenaway. Gimnàs o sofà, Jordi? Vinga, que ja acabem. Ja, m'ho he agafat en un moment especial perquè m'acaba d'apuntar a un gimnàs. I la curiositat és que quan em vaig inscriure, resulta que ells ja tenien les meves dades personals, perquè abans de la pandèmia me vaig apuntar, però vaig estar un mes inscrit i no vaig anar cap dia. Ara va de bo. Ferrari o Twingo? Jo conduïsc un Clio perquè consumís molt poquet i sóc de poc consum i de passar desapercebut en aquest sentit. Jordi, moltíssimes gràcies per esta estona tan divertida i este final. Gràcies, Jordi. Ens veiem. Una abraçada.
I ara sí, Vicent, hem arribat al final del nostre primer viatge compartit. No sé com ho has vist. Ho he vist de cine. De cine, no sé si de Berlanga o de Greenaway, però de cine. Moltes gràcies, Vicent, per acompanyar-nos. Ens queden encara molts episodis i moltes gràcies, com deien abans, a Alzira Ràdio, que ens cedeix un espai magnífic per a fer possible aquest podcast literari. Vicent, ens tornem a veure en el proper episodi. Ens avances alguna cosa o deixem la sorpresa? Sí, una mica. Tractarem un tema amb bonus. Allà ho deixem. Moltíssimes gràcies i fins el pròxim podcast, l'Arquitectura de la Ficció.